Bon dia, què tal, com estem? Veiem que us aneu connectant, que bé, quina il·lusió que ens fa poder estar aquí compartint això amb vosaltres. Un any més ens toca tornar-ho a fer en mode online. Ens agrada molt més fer amb vosaltres quan esteu a l'escenari compartint la música i el ball amb vosaltres i amb les vostres famílies al públic, però lamentablement una altra vegada la pandèmia ens obliga a fer-ho online. Igualment, podem gaudir-ho, no? Podem fer música, podem cantar i podem ballar de la mateixa manera i a més amb l'avantatge cadascú d'allà on vulgui. Abans de començar per això l'espectacle farem una coseta, farem un petit escalfament de cos, seguiu a mi i amb una mica de música de la banda, d'acord? Recordeu sempre que les coreografies, quan jo moc una mà, vosaltres heu de moure la mà oposada, com si us estiguéssim mirant al mirall. A veure, provem-ho? Jo moc la dreta, vosaltres heu de moure l'esquerra. Perfecte. Molt bé. Doncs, i també recordem que jo estic aquí, soc el director i estic aquí per ajudar-vos. Si no us en recordeu de quins moments canteu, de quins no, em mireu a mi i jo us ho vaig recordar tot, d'acord? Doncs vinga, va, ens acompanyeu? Què tal? Soc l'Aran. M'han encarregat que us doni la benvinguda. I ho faig molt content. Perquè, sabeu, aquest any som moltes les que participem en la cantata online de la Clica. Ara som a classe en petits grups, però ho donarem tot amb la banda. Cantarem i ballarem com si fóssim al teatre, tots junts, i mola! Tothom a punt? Comencem cantant amb colors! Pues
Us negre tot tapat, us aviam que estàs tancat. Si us veig posar-li nom, l'esperança i el consol. No preguntis per lloc, si està nerviós o bé gelós. Si un dels noms estàs feliç, el color dels bons amics. Els colors són les coses del camí que pots seguir. Has de saber quin color cada cosa et fa sentir. Els colors són les coses del camí que pots seguir. Has de saber quin color cada cosa et fa sentir. Els colors són les coses del camí que pots seguir. Has de saber quin color cada cosa et fa sentir. Els colors són les coses del camí que pots seguir. Has de saber quin color cada cosa et fa sentir. M'agrada molt aquesta cançó. A que no sabeu quin és el meu color preferit? A la clica, la nostra colla, l'Aran i jo som els defensors del color verd. També em diuen que sempre tinc un somriure als llavis. De fet, la meva àvia diu que fins i tot els meus ulls somriuen. Potser és perquè m'encanta la música. Em passo el dia cantant i ballant, perquè ballar és el que més s'acosta a volar. I ja sabeu, no calen ales per començar a volar. Ella era una negra, un somriure abandó. A cada paso una mirada, que vueltas y no su nom. Una esponja de llum, estás en los ojos, mientras ilumina tu camino, somos hermanos. No calen ales per començar a volar.
blau, verd i de 1000 colors que tant ens agrada. I penseu sempre que els petits canvis que fem el món poden canviar. Vull sentir que l'aire bufa, vull poder ballar al riu. Vull sentir com l'aire bufa encara, vull veure el soleil volar. Sé que quan acabi l'últim peix sigui pescat, l'últim riu enverinat, els diners no són per menjar. Vull sentir que tot ho puc canviar. Vull sentir que tot ho puc canviar. Vull sentir que soc el capità, els petits canvis que faig, el món poden canviar. Hem vingut a respectar els altres, hem vingut a respirar. Que els animals són com tu i jo, el mar i el riu es donen la mà. Sé que quan caigui l'últim peix sigui pescat, l'últim riu enverinat, els diners no són per menjar. Vull sentir que tot ho puc canviar. Vull sentir que tot ho puc canviar. Vull sentir que soc el capità, els petits canvis que faig, el món podem canviar. Vull sentir que tot ho puc canviar. Vull sentir que tot ho puc canviar. Vull sentir que soc el capità, els petits canvis que faig, el món podem canviar. El món podem canviar. El món podem canviar. Hola, em dic Isatu. Els pares van triar aquest nom perquè Isatu, en la seva llengua, vol dir viva, i és ben veritat. Soc molt espavilada i no paro mai. La gent de la clica sovint em diu que no em poden seguir el ritme. La cançó que farem ara parla del món en què vivim, de la igualtat tot i les diferències, del respecte, de voler saber com se sent la persona que tens al costat. I és que el món és tan bonic i tan divers que veure'l amb plenitud i respecte ens pot fer molt feliços. Como si
A casa, al pati, a la plaça, on sigui, i a l'hora que sigui. Jugar és el millor que hi ha. A vegades jugo sol, però m'agrada molt més jugar amb les meves amigues i els meus amics de la clica. No sé per què els grans sou tan pesats, que se sorpresa i jo, tan plàstics, que no ho enteneu. El que sou és jugar! Fixeu-vos bé, som 6.000 nens i nenes de tot Catalunya, País Valencià, les Illes Balears i Andorra, participant al projecte. Més de 120 escoles, que ho estem fent tots ara en directe, fixeu-vos bé, que ho tinc aquí a internet. Doncs seguim endavant i la Mel ens presenta la segona cançó. Hola, soc la Mel. La mare sempre em diu que soc dolça. Què? No. Què dius? Dolça tu? Au, va. No ens hi feu cas a aquests professotes. Són la meva clica. Com? No sabeu què és una clica? Una clica és una colla d'amics i amigues inseparables, que tu has triat i amb qui ho pots compartir tot. La meva clica som en Rau, la Xuri, l'Aran, la Lola, en Nassim, l'Aisatu, en Tomàs i la Riu. Ah, i la Neu. És la gossa de l'Iproc i també és de la nostra clica. Aquesta és la meva clica. Aquests són els meus amics, perquè els amics els trio jo.
Jo sóc en Roc. La Neu m'acompanya gairebé sempre. A l'escola no, tot i que jo ho vaig intentar. És molt bona cosa. I de vegades, quan al matí que estem a punt de tocar-nos en un embolic, ella ens mira i ens fa posar seny. Ens fem molta companyia i fa que no em sento més sol. Tu no
Soc el més alt de la finca. Em sento molt feliç de tenir amigues i amics a qui els agrada com soc. Sabeu per què? Doncs perquè tots nosaltres som diferents. Ens agraden coses molt diverses. No sentim de la mateixa manera, però el més important és que siguem nosaltres mateixos. Has de ser tu mateix, no pot ser ningú que tu no ets. Has de ser tu mateix, no pot ser ningú que tu no ets. Has de ser tu mateixa,
als pares i mares que també s'han involucrat i a tota la comunitat en general. També volia aprofitar per presentar-vos a la gent que estem aquí treballant perquè això funcioni. Començarem per en Jorge, Lula, l'Oriol i el Manu, que porten els llums, les càmeres, el so i tot això. Una aplaudiment per ells, sisplau. Molt bé. I a la banda tenim en Pau, a la bateria. Tenim l'Ignasi a la guitarra. Tenim a la Gessamí a veu. I a l'Oriol